cantar i ballar. Era capaç de ballar amb una escombra. I el meu pare era un gran somiador, d'aquells que diem un somiatruites. Doncs el meu llegat és que la meva besàvia tenia una piga com jo tinc aquí. I quan jo plorava, doncs la meva mare deia, mira, la iaia Carme ja plora. Aquell petó, no l'oblides mai. Aquelles abraçades, aquelles paraules d'amor de cau d'orella. La mostra gastronòmica d'aquest any torna a tenir tres nits i la primera hi posarà la música un grup que arriba de Xàbia i no és la primera vegada que ens visita. Els menús van fer despertar la gana. Entre els plats per escollir, pastís d'espàrrecs, gambes amb reducció de Mòdena, crep de peix, canelons, arròs al carbó o musclús a la brasa. I a la filera de restaurants que els ofertaven, Cal Llança, Cal Llibre, El Refugi, La Terrassa i Les Tres Alzines. Aquí també hi ha de plats. Les taules es van tornar a omplir per la mostra gastronòmica que per segon any tornava a obrir dissabte a la nit. Els xaviencs van aprovar la cuina feta a Cardedeu. Boníssima. Per acabar de redonir el sopar, la música de la romàntica del Saladà hi va posar l'animació. No era la primera vegada que aquest grup de música folk visitava Cardedeu. Va ser-hi fa dos anys per la Festa Major i precisament de la seva visita va néixer el llaç d'amistat per començar a gestar l'intercanvi cultural amb Xàbia. Nascuda entre les altures del Montgí i l'aigua del mar Mediterrani, aquesta formació va tocar les cançons més conegudes del seu repertori, entre les quals va destacar l'Ai Mariner. A la nostra mar i també a la nostra terra, l'aire de les cançons al mar, el llevant i el xaloc. Les nostres brises tenen sabor i flaire, gust i olor a quadrilla, a menjars i a salobre. És així com es defineix la romàntica del Saladà i és així també com ho va saber transmetre la primera nit de la mostra gastronòmica. La companyia Pura 13 va estrenar dissabte al Centre Cultural el seu muntatge A l'ombra d'un xiprer. Es tracta d'una obra de creació col·lectiva ambientada a l'Anglaterra victoriana, inspirada en un personatge d'Edgar Allan Poe. A partir del personatge, Gemma Capdevila, il·lustradora, escenògrafa i intèrpret en aquesta obra, crea una imatge, una il·lustració, una nova font d'inspiració que alimentarà la imaginació de l'autor per escriure un nou guió, la de l'escenògraf, la del dissenyador del vestuari, del compositor, per fer volar la ment fins a finals del segle XIX, a Anglaterra, on transcorre la història. Aquesta arrenca en el funeral del protagonista, Robert Jones. Sense tenir por de no haver tingut prou temps. A partir dels comentaris dels presents al comiat, es desencadena la trama. De fons, una melodia repetitiva interpretada al piano. Es va limitar a penedir-se. Robert, a motiu del seu aniversari, reuneix cada any a casa seva a la gent del seu entorn més proper. Amb el pas dels anys, el protagonista va patint la pèrdua successiva dels éssers estimats i els va suplint amb titelles que ell mateix construeix. Mentrestant, en el seu funeral van apareixent els companys per acomiadar-lo. Entre ells, el seu veritable amor, amb qui, per conveniència, no es va casar. Però, finalment vaig comprendre que em vas deixar per covardia. Què esperaves deslligant-te de tot? Llibertat? Llibertat? Érem tu i jo.
explicaves? No. Dirigida per Maria Manau i Xavi Casals, l'estrena va tenir una bona acollida entre el públic assistent. Escalfaments, estiraments en aquest matí de diumenge. Tothom preparat per la cursa de Sant Isidre. Una cursa que any rere any va guanyant adeptes. Enguany, 1.079 corredors i 6 cadires de roda. Tot a punt per començar. Primer, els participants de la cursa en cadira de rodes. Un parell de minuts més tard, es donava la sortida a la 15a cursa de la Fira de Sant Isidre. Com ja és tradició, els més de 1.000 corredors, un rècord d'inscrits, enfilaven primer cap a Can Montells. Primer com un grup compacte, però en tornar, la distribució dels corredors ja deixava intuir quins podrien lluitar per assolir les primeres posicions. La cursa va constar, com cada any i ja en fa 15, de 10 quilòmetres de recorregut amb Sant Antoni de Vilamajor com a punt mig de la prova. Un recorregut que s'ha mantingut més o menys invariable des de l'origen de la cursa, però que podria patir canvis de cara a properes edicions. Nosaltres a Cardedeu estem apostant per una cursa de qualitat, una cursa de qualitat en què donem bons serveis i avui en dia tot això és, en aquesta edició és millorable. Hem de millorar el servei de dutxes, hem de millorar una mica, tenim un condicionament de creixement, tenim 1.078 inscrits, volem créixer més, no sabem en l'espai físic que tenim si podem fer-ho, i això vol dir que farem canvis. No sé especificar quins són, començarem, com tu bé dius, a parlar a partir de la setmana vinent. En ares de la qualitat, en ares de fer créixer la cursa, però sobretot mantenir una qualitat important, que és per lo que el corredor ve a la cursa. El guanyador de la 15a cursa de Sant Isidre va ser Manel Tornero, amb un temps de 33 minuts i 37 segons. Darrere van quedar Víctor Morente i Marc Hurtado. Pel que fa a les dones, enguany la guanyadora va batre el rècord de la prova, vigent des de l'any 1995. Txell Calduc es va proclamar campiona amb un temps de 35 minuts i 51 segons, rebaixant el rècord en gairebé 2 minuts. En segon i tercer lloc van quedar Mireia Altés i Sònia Jiménez. El guanyador absolut de la cursa en cadira de rodes va ser Jordi Madera, de Granollers, seguit de Josep Villaret, de Cardedeu, i de l'única dona de la prova, Nati Ocaña. Un fort aplaudiment a aquesta noia! L'Associació Amics de la Pintura ha volgut recuperar, després de molts anys, els concursos i exhibicions de pintura ràpida. Tot i això, sembla que ha tingut molt bona participació, ja que fins i tot hi ha gent que no és de Cardedeu. Pintors locals i dels voltants de Cardedeu es van repartir per tot el poble durant el matí del diumenge amb l'objectiu de participar al concurs de pintura ràpida. Molts pintors s'alegraven d'haver recuperat aquesta tradició de fa tants anys, com també l'Associació Amics de la Pintura, que n'ha estat l'organitzadora. Aquest concurs ha estat format amb la idea de poder promocionar la pintura i al mateix temps descobrir la vila de Cardedeu. Entre els carrers del poble i sobretot del centre de la vila, podíem trobar algun dels molts altres pintors participants, com per exemple en un tram del carrer Josep Vilaseca, Cinta Vidal en dibuixava una perspectiva. Que em feia molta il·lusió perquè jo sempre he dibuixat i pintat i sóc d'aquí a Cardedeu i mai m'havia presentat i em feia gràcia presentar-me. Aquest concurs tenia unes normes bàsiques. El tema podia ser de lliure elecció sempre que tractés de Cardedeu o de la fira. Pels guanyadors hi havia 4 premis. Un de 600 euros, un de 400 i un últim de 200.